En l'exposició del Centre d'Art La Mirada Expandida, en l'espai Antonio Cortijos, estan exposades una sèrie d'obres que defineixen una miqueta el treball que va des del 2013 fins al 2016. Per què 2013-2016? 2013 perquè és l'any on realment es produeix un canvi formal, no?, en el meu treball, i que d'alguna forma culmina una miqueta ja en les últimes obres d'aquest mateix any, no? I a la vegada obre pas amb una continuïtat cap a altres aspectes que considero interessants d'anar potenciant, o d'anar treballant, o d'anar-hi pensant. En l'any 2013 es produeix un trencament en la meva forma de treballar que jo he definit, i ho he escrit així, com un treball basat en les emocions transitòries. És a dir, el pintor, en determinat moment, l'únic que fa, o l'únic que fa no, es troba moltes vegades lligat, involucrat, enfangat, no?, en un diàleg, no?, puntual, no?, amb l'obra, no?, la qual doncs, tu estàs buscant, l'obra et va demanant i tu vas donant i l'obra, no? I aquí, hosti, potser aquí hi veig ara un empaste, ara aquí veig una transparència, en allà hi veig potser potenciar una lluminositat o incorporar un color per fer un contrast o harmonitzar, és a dir, tot aquest diríem, aquest treball plàstic, no?, que lògicament té a veure amb el que és l'acte pictòric en si mateix, es produeix en base a un diàleg permanent, puntual, que jo en diria inclús amb un diàleg de baixa intensitat entre l'obra i el pintor, no? I aquest diàleg està, diríem, emparat, no?, en el que és l'emoció transitòria d'aquell moment. És a dir, totes les decisions que es van prenent sobre l'obra depenen, no?, del moment en què es donen. Depèn del moment en què es donen, no? En qualsevol altre moment, possiblement, el teu estat anímic generaria emocionalment una reacció diferent, no? Amb la qual cosa es va produint un caminar, un fluir, no? Tot aquell treball, no?, tot aquell treball pictòric allà sobre va fluint cap a el que jo en diria una anul·lació ambivalent, una anul·lació a les dues parts, no? O sigui, l'obra amb aquesta edició pot anar sumant alguns aspectes interessants, però jo penso que el que es produeix bàsicament és una anul·lació mútua. No saps en quin moment allò ha adquirit l'objectiu adequat, no saps quin és el moment adequat per deixar-ho i decidir que allò està acabat. O sigui, es produeix una situació que per la meva forma de ser em deixa molt insatisfet, no? Perquè realment les peces no s'acaben, no? Les peces s'abandonen. En tota aquesta experiència d'emoció transitòria, el 2013 deixaré fer un pas, també ho vestiria una miqueta, si se'm permet, ho vestiria una mica en l'entorn, no?, aquest entorn de cosa excessiva, no?, d'excessiva informació, de saturació d'imatges, de saturació de tot, no? Vull dir, d'aquest excés d'informació, vull dir, vivim un món tan hiperinformat, tan hipercarregat de tot, no?, tan hipercomunicat, que jo crec que en aquell moment vaig tenir la necessitat, doncs, d'intentar frenar, intentar reduir, intentar simplificar,
intentar essencialitzar d'alguna manera, no? I vaig començar a fer unes obres, diríem, en el qual, doncs, vaig intentar reduir les emocions transitòries. És a dir, en comptes d'una peça, no sé, un número elevat de decisions, no?, emotives, doncs reduir-les, vull dir, treballar amb una o dues emocions transitòries sobre una mateixa peça, però deixar-ho així. Aleshores, esclar, la meva decisió o la meva forma de... Allò on em trobo còmode, on em trobo bé és amb l'informalisme, és a dir, on no hi ha referent d'una realitat visible, i un expressionisme, no? O sigui, sempre, això és una cosa que sempre m'ha definit, que és la part de l'expressivitat, de la pintura expressiva, no? Per tant, estic dintre d'un llenguatge expressionista abstracte, ben clar, no? Amb els referents inicials, no?, de la postguerra als Estats Units, no? I allà estic, i allà és on comença una mica tot això, on em sento còmode, però és un punt inicial en el qual, mica a mica, vaig incorporant referents nous que responen, no?, doncs, a les diferents coses que et vas trobant a mesura que vas treballant. Un referent vital en el meu treball és Frank Auerbach, perquè ell, sobretot en els seus retrats, i com molt bé explica en el catàleg de l'exposició que va fer a Madrid als anys 80, Antonio Saura, tot aquell magma pictòric, no?, tota aquella materialitat que Auerbach disposa sobre la tela i que va movent, i que va transportant, i que va modificant, i que va transformant, arriba un moment que allò ell decideix deixar-ho en un moment especialment màgic, no?, en el qual la forma i la gestualitat i la matèria i el temps i l'espai queden ensemblats de determinada forma que en aquell moment allò queda suspès. Això és magnífic, això és magnífic. Jo, a partir una miqueta d'aquesta idea, incorporo la materialitat, la pintura, incorporo matèria, i en base a una o dues accions pictòriques expressives, intuitives, no reflexives, moc tota aquella massa a l'espera de que d'alguna forma, per algun motiu estrany, allò configuri una solució estètica, no?, una solució formal, no?, que sigui mínimament complaent. No sigui aquest l'objectiu, sinó buscant, diríem, una definició d'un instant pictòric o d'una acció plàstica, pictòrica, diguem-ho així també, no? I a partir d'aquest moment, això és en el 2013, vaig indagant, diríem, en aquest aspecte. I l'objectiu principal, que és passar de les emocions transitòries a el que seria l'acte únic, l'única acció, jo crec que aquest camí l'emprenc. Vull dir, les peces estan bàsicament definides amb una acció pictòrica, no? I formalment, doncs, vaig avançant. Aquesta única acció, posteriorment, la trobo excessiva també, la trobo que respon quasi bé sempre al mateix patró. És curiós com en la gestualitat corporal es tendeix a repetir un patró, una forma de moure't, una forma de disposar-te, no?, en la peça, no? I començo a donar-me compte de que és molt important i que és d'alt valor significatiu en aquell moment, perquè
al definir, diríem, una sola acció, aquesta acció comença a tenir molta importància en el moment en què es dona. I em dono compte de que una acció està definida fonamentalment pel moment en què s'ha escollit que es doni. I això incorpora dintre de l'acció una sensació, no? Una emotivitat que té més a veure amb el moment, amb l'acció del moment, que no pas en l'acció en si mateixa. És com la representació es transforma en una espècie de límit en el qual es defineix la conclusió d'un temps anterior i l'inici d'un temps futur. I això es viu. Això es viu. No són paraules. Això es converteix en experiència pictòrica. I aquesta experiència pictòrica del temps, de l'instant escollit, es transforma en una definició formal en base a una expressió, un expressionisme, no? Matèric. Però aquest expressionisme matèric, aquest moviment que ha quedat representat en allà, no representa el temps. No el representa, perquè no hi ha valor comparatiu. Hauria d'haver en cada instant una resolució diferent, visible. Vol dir que cada instant defineix una formalització diferent. I aquest aspecte és un aspecte que em fa rumiar molt. Em fa rumiar molt. En aquest moment descobreixo l'última obra de Hartung. Aquest home, per la seva impossibilitat de moure's i de més, doncs pinta amb una pistola, no? A distància una pistola, no? I genera pues, unes masses, unes taques, un tallar sobre unes peces que uns ajudants doncs, li van donant, no? I ell des de lluny va pintant, no? Pistola. Clar, tot allò és extraordinari. Extraordinari, vull dir, si vols representar el que és un moment vital, no? En pos d'una expressió determinada, en un moment determinat, allò era ja, per mi, allò ja era la cosa més sublim que podia imaginar-me, no? Perquè no pot ser, l'acte pictòric no pot ser reduït a menys, quasi bé, ja no pot ser reduït a menys. Vull dir, matèricament, el que pots tirar per una pistola és líquid i l'acció, vull dir, és mínima, vull dir, és només moure una miqueta la pistola. El que passa que sí que és a l'hora de l'impacte d'aquest líquid, no? De la pintura sobre la superfície, no? Sobre el suport, sí que li dona una potència, no? Però a l'artista, Hartung, en aquell moment, la seva acció és mínima, no? I aquest aspecte de mínim és una cosa que per mi és molt suggerent. És molt suggerent, perquè és molt més, demana molta més responsabilitat. La definició ha de ser molt més concreta. L'objectiu ha de ser molt més pautat. I això em porta ja cap als últims anys a buscar la manera de que aquesta acció quedi d'alguna forma sublimada al màxim, diríem, no? És a dir, m'ha de respondre realment a això, no em pot trair, perquè hi havia, també em vaig donar compte que hi havia un factor energètic, no? És a dir, jo necessitava transportar molta energia a la peça, no? Per tenir un resultat mínim, no? Per tant, aquella matèria, durant els anys 13, dels anys 14, a mi m'estava atraint, perquè jo transportava molta més energia de la que realment jo després veia representada, no? I donava molta energia perquè com que era puntual, era un moment,
doncs semblava que aquell moment tenia que ser explosiu, no? Tenia que ser un moment màxim, també, no? Amb un mínim, un màxim a la vegada, no? Vull dir, és una espècie de cosa estranya, no? Una cosa que realment, si tu pares a pensar, és que no té sentit. No té... És una ridiculez, tot això. Però al final, no sé per què, et trobes seduït a anar-hi, no? Clar, durant el 2015 pràcticament no faig res, perquè la meva preocupació era trobar la manera de, de, de maximitzar, no? L'acció, inclús amb una mínima energia, tipus Arto, no? I aquí és quan recupero experiències molt antigues a la meva vida, no? Quan els primers inicis, no? De preparar unes teles a la cola i transportar a priori un material sobre la pintura i fer una acció plàstica contundent, però que la matèria no se'm converteixi en un problema, no? I en els últims treballs és el que he intentat aconseguir. És a dir, que la representació de la meva acció no traeixi l'energia que hi poso, o que almenys sigui equitativa o sigui equidistant, i que em permeti potenciar l'aspecte decisori de l'instant vital que s'hi transporta i que l'objecte final incorpori els errors necessaris per obrir noves vies de pensament, noves vies d'actuació, noves vies d'anàlisi i noves vies d'anar buscant i cercant nous referents, no? Jo penso que això poc o molt se'n va donant. Ja ho he dit, no descobreixo res nou. L'únic que vaig fent és trobant coses que ja estan fetes, que ja estan trobades, que ja estan analitzades, però que me les vaig trobant. I ja, en l'última fase del treball, de les últimes peces, doncs m'he donat compte de que tota aquesta subjectivització que sorgeix generada, no?, per la pròpia acció pictòrica expressiva, no?, m'he donat compte de la gran importància que amb tot això opera el suport, no? Per tant, jo he buscat uns suports verges, blancs, que li respecto completament l'espai que no és tocat, com si diguéssim, no? Fins al punt de que m'he donat compte de que aquesta subjectivitat el que acabava fent, o el que està acabant fent, és obrint justament l'espai que no és subjectiu, no? I en aquest sentit, doncs, se m'han obert nous referents, com per exemple en Richard Serra, no? Com per exemple Chillida o Pierre Solage. És a dir, el mateix treball expressiu m'està portant cap a formalitzar les peces d'una manera en el qual tota aquella energia expressiva no fa res més que intentar-se anul·lar, que intentar-se equilibrar amb un espai que segurament, dic jo, pot ser metàfora de l'altre. Ningú és ningú sense l'altre. I en això estem d'aquí cap endavant.